Sí, rotundament sí, i als fets ens remetem, no? I hem dedicat totes les nostres forces, molt al costat amb el sector, jo crec que és la clau, treballar conjuntament, no hem fet res que no haguem escoltat el sector, que no haguem valorat les propostes, que no les haguem tingut en compte, i jo crec que hem fet feina, malgrat hi ha molta d'aquesta feina que no es veu, perquè la pandèmia ens ho arrossega, no? I en el moment que les autoritats sanitàries et demanen que has de tancar una part de la cultura, doncs això ja no depèn de la feina que facis tu. A partir del moment que vam començar una mica amb la reobertura el mes de juny, doncs vam intentar ja revertir aquests ajuts de manera que no ajudàvem tant al que queia, sinó a que es mantingués l'activitat, perquè si, per exemple, els aforaments entre el 50 i el 70%, en comptes d'ajudar a tancar-los i ajudar-los, aquest 20% és el que els hem ajudat i els estem encara ajudant des del departament. Volem situar al voltant de Sant Jordi una mica un tret de sortida de la represa cultural, en la mesura que sigui possible, i ara mateix no sabem quines seran les dades de la pandèmia que tindrem en aquell moment, però tot apunta que seran millor segurament que les que tenim ara. Si arriba un moment que els diners els hem de destinar a que la gent pugui demostrar, la ciutadania pugui demostrar que no és portador del Covid o que no té per poder assistir a qualsevol acte cultural, és millor ajudar això que no ajudar perquè ens ha caigut o perquè no es pot fer. Doncs a mi em sap greu dir que és totalment inexistent. Hi ha moltes reclamacions que depenen de l'estat espanyol. Hi ha deutes, té deutes l'estat espanyol en cultura a Catalunya, i grossos. Jo un parell de vegades que he tingut l'ocasió de parlar amb el ministre, hi ha tall d'anècdota, quan li parlo d'aquests projectes em pregunta si jo també en llevo deportes. Si no llevo deportes, dic no, aquí deportes ho tenim a presidència, o sigui, no li veig un interès pel sector cultural i em sap greu dir-ho, però amb altres ministres potser hi havia sigut, en aquest cas no hi és.